El túnel que unirà l'estació del metro dels Encants i la del Clot es va obrir divendres passat. Joan Torres i Josep Maria Culler van ser els testimonis polítics de l'acte. Aquest tram de la línia 2 ha necessitat una especial cura, ja que el túnel passa per sota de les vies de la línia 1 de l'estació del Clot i per sota de les de Renfe. Les obres de la línia 2 del metro, compreses entre la futura estació dels Encants i la del Clot, ja s'han iniciat. Divendres passat, el conseller d'Obres Públiques de la Generalitat de Catalunya, Josep Maria Cullell, i el regidor de la Via Pública de l'Ajuntament de Barcelona, Joan Torres, van ser els testimonis de l'obertura simbòlica del túnel que enllaçarà aquestes dues estacions. Aquest túnel correspon al tram de la línia 2 que enllaçarà les actuals estacions de Sagrada Família i el Clot un cop creuada la Meridiana. Aquest tram comprèn gairebé 1.400 metres de túnel excavat en galeria, la meitat dels quals són rectes seguint el traçat dels eixos de l'Eixample i la resta fan una corba de 125 metres de radi. La construcció d'aquest tram, encarregada a Agroman, puja a gairebé 3.000 milions de pessetes. El finançament de les obres va a càrrec de les institucions públiques de la següent manera. L'any 91, de gener del 91, en què la Generalitat doncs, hi aporta 18.000 milions de pessetes, però que el Ministeri també hi aporta 12.000 milions de pessetes i que, per tant, doncs, en aquesta col·laboració entre el Ministeri i la Generalitat fa possible l'endegament d'aquesta línia. El sistema que s'ha utilitzat per construir aquest tram és l'anomenat belga i les zones amb nivell freàtic present a mitja alçada han exigit un tractament de jet grouting que consisteix en injectar ciment a alta pressió per tal de consolidar el terreny. El disseny de l'estació dels Encants és de construcció tradicional mitjançant murs pantalla. Per la seva banda, l'estació del Clot està situada sota la Meridiana amb vestíbuls i accessos en dos costats de l'avinguda, un al carrer València i l'altre al carrer Sibelius. La construcció d'aquesta estació ha estat força complicada, ja que passa per sota dels actuals túnels de la línia 1 del metro i dels de Renfe.